a la narració, abans de la cançó del capità, vosaltres haureu de fer dues coses. Perquè el que jo explicaré és que hem après moltes coses del nostre cos, però encara queda per resoldre el gran enigma. I llavors us diré, penseu, penseu. I quan digui això, amb els dits als costats del cap, a les temples, aquestes parts d'aquí se'n diuen les temples, amb els dits fareu petits cercles i posareu cara de pensar molt profundament. Penseu, penseu, penseu profundament. Perquè tot pensant, us adonareu que el cos és com una nau capitanejada per un gran comandant. I aquí què heu de fer? Tots alhora dir-me el cervell!